Per poder cercar les dades de contacte de qualsevol alumne del centre, aneu a Gestió, Persones, surt aquest desplegable en el qual podríem signar, bueno, si és alumnat, si és professorat, anem a suposar que posem tots, li cliquem per exemple Álvarez, vale? Ens apareixen aquí tots els que tenen Álvarez, aquí us diu si és tipus, pare, aquí podeu filtrar, vale? La Noa Álvarez per exemple, cliquem sobre la seva, el seu llapis i aquí veiem, vale? A la banda aquesta d'aquí veieu els telèfons de contacte dels seus tutors, vale? Vinga.